Bon dia, què tal? Soc la Lorena de la UGT i el motiu d'aquest vídeo és per explicar-vos l'aplicatiu que heu de fer els propietaris provisionals i la gent del concurs de mèrits, que com ja sabeu, ara a partir de l'1 de setembre sereu personal funcionari i heu de fer l'aplicatiu. Recordeu que les dates són del dia 16 al 29 de maig. Doncs bé, un cop obrim l'aplicatiu, la primera pantalla ens demana que seleccionem el cos en el qual ens presentem. Si sou de secundària, haureu d'accedir al cos de secundària, si sou del cos d'FP, al cos d'FP, si sou del cos de mestres, al cos de mestres, etc. Hi haurà el desplegable i haureu de seleccionar la pestanya que sigui vostra. Un cop hagueu seleccionat la pestanya, heu de posar alta a la sol·licitud. Un cop li doneu a alta a la sol·licitud, clicareu en Continua, que us estarà avisant de que començareu a fer les adjudicacions. La primera pantalla que s'obre a l'aplicatiu són les dades bàsiques, les nostres dades personal. Ja veureu que moltes d'elles, com és el nom, el DNI, etc., ja no es pot canviar perquè ja estan la informació dins del sistema. Però sí que podrem canviar el que és el número de telèfon i el correu electrònic. Un cop el modifiquem o no, heu de donar-li a la pestanya on diu DESA. Un cop li heu donat DESA, s'obriran unes altres pestanyes, que són especialitats a dedicació completa, peticions a dedicació completa, comarques a dedicació completa i l'última pestanya on diu motius d'exclusió, avisos i enviaments. A la pestanya d'especialitats a dedicació completa haureu de seleccionar totes aquelles que tingueu reconegudes a l'ATRI. La primera ha de ser la del concurs de mèrits per a aquelles persones que heu entrat. I un cop l'heu posat en primera opció, la resta les podeu endreçar tal i com vulgueu. Un cop les tingueu endreçades, heu de donar-li al botó DESA i passareu a la pestanya de peticions de dedicació completa. Aquí a les peticions de dedicació completa ho podeu fer o bé escollint centres, escollint municipis, zones, localitats, etc. Aquí tenim un mínim d'una petició i màxim 60. Nosaltres us recomanem que feu les 60 peticions. Podeu fer de petit a gran, seleccionar centres, després municipis, localitats, etc. Una cosa molt important que heu de tenir en compte és que a la següent pestanya on diu comarques a dedicació completa, heu de seleccionar-les per ordre de preferència. Heu d'endreçar les comarques, les 42, perquè si vosaltres no les endreceu, el que fa l'aplicatiu és fer-ho a partir del seu ordre alfabètic. Llavors, la nostra recomanació és que les ordeneu per ordre de preferència. Si no voleu endreçar-les totes, endreceu les 5-10 primeres per ordre de prioritat, però que sapigueu que després l'aplicatiu, la resta, les endreçarà a partir alfabèticament. Un cop ho tingueu tot ja endreçat, l'última pestanya és els motius d'exclusió. Si heu seleccionat alguna especialitat o algun perfil que no tingueu reconegut, ja us sortirà un avís dient que aquesta especialitat no la podeu demanar. Per tant, heu de tornar enrere, sí, i eliminar-la. Podeu entrar totes les vegades que vulgueu a fer l'aplicatiu. Podeu entrar, remenar, començar-lo a fer, guardar els canvis i sortir. I un altre moment, tornar a seleccionar el llapis, que sortirà una pestanyeta amb un llapis, i seguir amb aquest aplicatiu. Sobretot, fixeu-vos molt bé que quan li doneu a la pestanya enviar, a dalt, a l'esquerra, us posi enviada, que no es quedi en format provisional. Us recordo
a totes aquelles persones que ja sou propietàries provisionals i funcionàries, si no feu les adjudicacions, el departament us pot donar una plaça d'ofici. Igual que si endrecem les 60 peticions i no n'hi ha, anirà per ordre de les peticions que heu seleccionat de comarques. Recordem que sí o sí, sent funcionàries provisionals, el departament ens ha de donar una plaça. Ja sabeu que si teniu qualsevol dubte podeu contactar amb nosaltres i us ajudarem. Gràcies per la vostra atenció.